29 de febrer va ser el dia que el sindicat d'estudiants va decidir per convocar una vaga, reivindicant, entre altres coses, les retallades per part de la Generalitat i el govern central. Però la participació va ser realment baixa en els instituts del nostre poble. La participació de la vaga convocada pel sindicat d'estudiants ha tingut una participació minoritària, podríem calcular que a l'entorn d'un 10% de l'alumnat, pensant que hi han participat sobretot alguns grups de batxillerat, però no tots els batxillerats, i un nombre molt reduït de tercer i quart. El nostre institut no té convocada oficialment vaga, perquè els alumnes no es van mobilitzar en forma i manera, però malgrat tot doncs, hi ha un sentiment generalitzat de solidaritat amb la situació doncs, que s'està vivint, i la jornada de lluita és viscuda doncs, de manera doncs, favorable per part de l'alumnat, però efectivament d'alumnes que hagin faltat són 21 dels alumnes del cicle formatiu de grau mitjà i dels alumnes de l'ESO per motiu de vaga 4. En el Raspall, la participació va ser del 10%, mentre que en el Pla Marcell, de l'1%. En el cas del SUI no podem facilitar les dades degut a que no ens han donat permís per la gravació.